ens afegim a, a aquesta convocatòria perquè nosaltres, els treballadors de Radio Televisió Valenciana, tenim molt clar que ningú va a fer res per nosaltres mentre no hi hagi un finançament just. Nosaltres hem vist com quantitat de milions d'euros se n'han anat a Madrid a empreses amigues del Partit Popular i mai en la vida, mentre no hi hagi unes altres normes del joc i no hi hagi un finançament just i raonable per als valencians, tindrem uns mitjans de comunicació públics en valencià de qualitat i que miren allò que ens interessa a nosaltres, és a dir, la nostra realitat, el nostre món. És a dir, tots sabem que abans se li dona importància a qualsevol presentador que arriba de Madrid que als professionals immensos que tenim ací, i així tot. Per exemple, on van a repartir-se el pastís de la radiotelevisió valenciana privatitzada? Les empreses amigues de Madrid? Doncs no. Nosaltres tenim molt clar que hem d'estar ací perquè és urgent un finançament més just.